Avui és el Dia Internacional dels Aiguamolls i malgrat que ens trobem en el 692 dia de pandèmia, cal pensar en la necessitat de tenir cura d'aquests ecosistemes on hi ha un gran volum de varietat de vida. El planeta necessita d'aquests paratges per aixoplugar aus migratòries, acollir insectes, rèptils i mamífers, tots ells de gran valor natural. Per a la nova normalitat que hem de procurar, s'ha d'evitar aterrar els aiguamolls i menys encara fer construccions que permeten habitar un territori no apte per a persones. Després ens queixem de les inundacions, de les riuades i de les avingudes sobtades d'aigua, quan és aquesta que ocupa el seu territori natural. Avui més que mai hem de fer una ullada a tota aquesta problemàtica i pensar que els actuals habitants de la Terra no poden fer ús i abús d'aquesta sense trellat. Hem de saber deixar-la en bon estat per a les generacions del futur.